dels pirotallers. Com sabeu, són tallers que són absolutament aleatoris. De fet, jo no sabia a qui presentaria, per exemple. No? Sabia que tocava aquesta hora, però no sabia a qui presentaria. No? I ha estat un honor, una gratíssima sorpresa, presentar-me un amic de fa molts anys. Amb ell hem compartit algun acte de divulgació en algun pub de Girona. I tant, segur. Fent ciència amb una cervesa, com deien. Seguríssim. I bé, doncs, el fet és que, tal com ens vam imaginar que seria pirotallers, perquè allò del magma ja m'enteneu, no? Però, en el fons, és pirotallers. És el número pi. Val molt bé. Llavors, l'estructura d'aquesta, del que farem aquí, seria uns 40-50 minuts, en què això duraria uns 80 minuts, dels quals 40-50 en Miquel ens explicaria l'efecte màgic. Estàs segur? Estàs segur tant d'estona? No, i més coses. Pobre gent. Ens faria generalitzacions, ens faria consideracions per portar-ho a l'aula, ens ajudaria en molts aspectes, d'acord? I nosaltres aniríem reflexionant sobre l'aspecte, sobre el tema màgic. També podem fer entrenament, si ens podem entrenar nosaltres, no? Ens deixaràs d'entrenar, no? És que us heu d'entrenar. Per portar-ho a l'aula, ens hem de proposar. L'ideal és això. L'ideal és que sortim d'aquí disposats a portar-ho a l'aula, vull dir, m'explico, no? Llavors, uns 15-20 minuts en què haurem d'emplenar una fitxa que hem elaborat sobre això. Hi haurà una fitxa per cada grup, us els adoc ja, una gran per cada grup, amb pòstits, per si voleu, en aquests 15-20 minuts, fer alguna discursió, m'enteneu, no? Val? I després, cada de vosaltres, durant aquests 15-20 minuts, a part de discutir i repartir, ja us els repartiré després, per si voleu clavar pòstits, no? M'enteneu, no? Així és. Farà una d'aquestes fitxes, que és una reproducció en petit d'aquesta fitxa en gran. I que vosaltres la podeu portar com un petit tresor del que hem fet aquí per portar-ho a classe. Us demanaríem, de cara a l'organització, que ens deixéssiu fotografiar una d'aquestes fitxes per cada un de vosaltres, no? Perquè ens serviríem per la documentació que penjaríem, qui no vulgui ja penjarem a l'autoria, m'apreneu, no? Però ens serviria per la documentació. Bé, doncs, aquesta és la dinàmica. A partir d'aquí, a l'honor de presentar-vos a Miquel. Miquel és catedràtic de mecànica quàntica. De química física. Però és especialista en quàntica, em sembla, no? Sí. I bé, és una persona que ha treballat moltíssim en la divulgació matemàtica. Tirat a la càtedra de divulgació científica, no? Sí, de cultura científica i comunicació científica. Exactament, però bueno, és igual, sí. Vull dir que han obert camins a casa nostra en el camp de la cultura científica i la divulgació. Per tant, tenir-lo aquí és per nosaltres molt important i encara que ell avui ens subratllava que no és matemàtic, pels matemàtics el considerem molt proper. Moltes gràcies. Molt bé, doncs, Miquel, tot... Gràcies, eh? Moltíssimes gràcies, Ramon. A veure, no hi ha... Jo us he dit aquest dematí que jo soc de ciències, eh? Llavors, quan jo veig les matemàtiques, Anton, com dues formes diferents, no? La matemàtica com a ciència, que són aquest treball tan formal, no? De fer unes parides mentals, no? Que a vegades diuen que no serveixen per res, o sí, no? Però que saps mai que servirà. Una mica el que fan els matemàtics investigadors professionals, no? I l'altra matemàtica és aquella eina sense la qual no es pot entendre la ciència. Les matemàtiques són la llengua de la ciència. Jo no concebeixo la ciència sense les matemàtiques. Evidentment no les grans matemàtiques aquestes, els grans investigadors, sinó de l'àlgebra, el càlcul, això que fem aquí, etc. I en aquest sentit, m'agrada molt. Ens agrada molt intentar comunicar conceptes científics complexos, difícils, fent servir jocs d'aquests que aprenem aquí en matemàgia. És molt divertit. Llavors, el que he fet aquest dematí ha sigut presentar una cosa que era per explicar nutrició, alimentació saludable. Però, de fet, ho podem fer servir per moltíssimes altres coses. I ara començaré fent un altre joc diferent. En lloc de fer aquell, en farem un altre.
per què hem de repetir-ho, si és molt més divertit. Fent un altre, no? Per exemple, tu pots passar l'escenari, sisplau, pots passar l'escenari, l'escenari és aquí, eh? Per d'aquest. Ah, bueno, ah, vale, tens la càmera, vale. No, no, tu tranquil, ja ho vaig fent. Bueno, l'any 2019, sabeu què va passar? Que va ser l'any anomenat prepandèmic. No, però per d'això era l'any internacional del teleperiòdic dels elements químics. Algú d'aquí, en fi, ha fet mai una mica de química? Sabeu què és la teleperiòdica? Mm-hmm. Quina característica té la teleperiòdica? Que a mi personalment em sembla una cosa brutal. Que és una és una col·lecció de coses, una sèrie, que es descriuen per números naturals. Jo no conec res més a la natura, no sé, Anton, pots corregir, eh? Que hi hagi una successió de números naturals. Amb números sencers hi ha les sèries de l'hidrogen, de l'Imman, tot això, els números de Fibonacci. Però hi ha poca cosa a la natura en què tinguis alguna cosa relacionada amb números naturals. Per exemple, tu com formularies l'aigua? Doncs pues no, senyor. Bueno, sí, però per què no dius 1 sub 2, 8? És a dir, dos àtoms de número atòmic 1 i un àtom de número atòmic 8. Per això dic 1 sub 2, 8. I el CO2 com el diries? Si te'n recordes a la taula, és clar, eh? És igual, 6, 8 sub 2, que és el diòxid de carboni. Però resulta que a la taula periòdica, en cada element químic li han donat un nom. Per exemple, el 1 li hem dit hidrogen. El 117 li hem dit... No me'n recordo. L'últim és el ganesón. Ah, perquè ara resulta que la taula periòdica estàndard, la de Mendeleev, s'han completat els 7 períodes. Us he de dir que matemàticament i físicament parlant no m'acaba d'agradar la taula periòdica habitual, hi ha una molt millor que és la de Genet, però ara, avui no va deixar el tema. Eh? Llavors resulta que, a més, els elements químics que tenen un nom en diferents llengües, però en general s'assemblen força, eh? Per exemple, oxigen en català s'assembla molt a Wasserstoff en alemany. Pràcticament el mateix, no? Llavors, no sé, eh? O sofre, a tupre, o ferro, a hierro, no? S'assemblen molt i s'escriuen igual. Llavors, bueno, tots els elements químics a més tenen un símbol. Aquest símbol de quantes lletres és? Una o dues. Molt bé. Tu veig que has estudiat química, eh? Vas a provar o aquell dia no vas anar a classe? Val. Llavors, quants elements hi ha avui descoberts que conformen la taula periòdica? Ho he dit fa un moment, no te'n recordes? 120, no? 118. 118. 118. 118. Vale. Molt bé. Fins aquí. Fàcil, no? Llavors, bueno, com que almenys en els caràcters alfabètics normals del català, l'anglès, etc., els símbols químics que escriuen amb una de les lletres, jurem amb les dues lletres. Vale. Entès? Fins ara? Vale. I he posat aquí unes quantes cartes molt senzill, una mica guarres, perquè, en fi, eh? Saps què és això? Una N. Saps què és això? Una E. Molt bé. Llavors jo el que farem serà una cosa, que és que tinc aquí una sèrie de cartolines amb diferents... O sigui, mira, una G. Una A. Tu saps que els símbols químics de dues lletres poden tenir vocal-consonant, consonant-vocal o consonant-consonant. Perquè vocal-vocal, que jo sàpiga, no n'hi ha cap. Crec, eh? Vocal-consonant-consonant, si vés pel cesi, és cs. El calci, ca. L'heli, hq. Vale? Estàs d'acord? O sigui, fàcil, no? Si no, mireu qualsevol de la periòdica. Val! Llavors, bueno, jo el que demanaria ara, sisplau, és que... Jo és que no en sé gens de química, però l'or no era AU? Sí. Hòstia, perdona. Un aplaudiment! Perdona, rebobina, perquè en general són vocal consonant, però a vegades n'hi ha dos consonants i el procés, i a vegades d'or, que és l'ou. Moltes gràcies. Aquest tros del discurs no el tinc mecanitzat i anava a dir que amb bestieses. Borra, borra, talla, talla. N'hi pot veure un altre, eh? N'hi pot veure un altre. Però moltes gràcies. Però això vol dir que escoltaves, eh? molt bé, eh? Escolta, bueno, aquí hi ha unes quantes cartes. Pots escapçar, sisplau? I ara pots agafar aquest paquet i posar-lo allà. Pots tornar-hi, sisplau, per anar una mica ràpid. Torni. Vale, última vegada, ja, vinga. Molt bé, molt bé. Ara, sisplau, un número del 7 al 9. El 7 al 9. Del 7 al 9, sí. Ah, el 9. 9. 9. Del 7 al 9.
7. 7. Has dit 9, tu? Sí. 9 i 7? 9 i 7, 7. Sí. Ai, menys 9, tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 i 16. Va, en farem alguna més. Digue'm el número del 5 al 10. 5. 5. I ara, per primer cop a la història, faré una cosa que no faig mai, però que és... Sí, si és una mica guarro, no? Fent una mica una barreja així. Es mirarem d'entrellaçar les cartes, vale? Els mirarem de... A veure si els puc barrejar una mica així, no? Que aquell... No tinc ni idea del que faig, avui la cago, però bueno, ja. Vale, ho veus, que els estic entrellaçant? Molt bé! Ara el que farem serà... Bueno, cada carta, cada cartolina d'aquestes té una lletra vocal o consonant, que són les dues classes de lletres, eh? 5 vocals i 21 consonants. Ella dirà, sí, però no sé què. Bueno, vale, eh? No, que ja te conec jo. Vale. Llavors, sí, sí, punyetera. Per què dic això? Si és que ho tinc mecanitzat, saps? Me surt mecanitzat i l'hauria de tenir. Llavors, no, perquè... El que farem és agafar cartes de dos en dos i mirar si generen un símbol químic vàlid. Molt bé. Pots agafar les dues cartes de dalt, sisplau? A veure, quin símbol t'han generat? R-A. Ah, O-R. Ah, aquest és doble. L'arcó i el radi. Vinga, un altre. El calci i l'H? L'H? Acti? Actini? Dos més. El beril·li. Beril·li, man, en Miquel es té amb molta sort, no? Fixeu-vos-hi que estem generant símbols atòmics bàsics, vàlids. Podria ser BC, que no vol dir res, em penso, o AE, que no vol dir res. Però mira, farem una cosa, escolta, ens en saldrem algunes, per exemple, quan, no sé, perquè no us penseu que els agafem totes de dalt, sinó que els agafem barrejades. Agafen dues, sisplau, ensenyo el molt més respectable, a veure quin símbol t'ha generat. Ege, que no vol dir res, però Ege sí que vol dir Gerona, en nomenclatura antiga, o Germani. Dos més. Perilé, dos més. Com pot ser? Seri. Bé, us vull recordar que aquí hi ha consonants i hi ha vocals. Per tant, podria sortir qualsevol cosa. I també hi ha as, eh? I en canvi, cada cop generes un símbol vàlid. I dels símbols de vocal consonant la tòmica, diga, allò ve a ser 40 o 50, i en canvi cada cop els generes que són vàlids. Maco, eh? Pues aquest és l'efecte. Moltíssimes gràcies. Això va per tot. Què? Bé, va. Per què serveix aquest joc? Bueno, per ensenyar-te la periòdica. Perquè, bueno, l'altre dia vaig estar a Vallvera, li deien ell, a segon d'ESO ja començava, i dimarts iré i torno a Vallvera, i a la Vallvera, els de segon d'ESO, els expliquem això, i ells, al seu torn, han d'explicar als seus companys. És molt maco, no? Vull dir, pot ser observar-ho. Bueno, llavors, què passa aquí? Què passa aquí? Fixeu-vos-hi que en el fons, el que hi ha aquí... Ara explico l'efecte. No, l'efecte ja l'heu vist, no? Ara explico el per què. El per què és el que es diu principi de Gilbert. De? El primer principi de Gilbert. Primer. Molt fàcil, és molt fàcil. Fixeu-vos-hi que aquí tenim dos conjunts de... Dir... Això ho guixa? Ostres, doncs no. No guixa. Bé, és igual, dit de prou, dit de prou. Però aquí no es pot, em sembla. És igual. Hi ha dos conjunts. Primer conjunt. Àsies. Àsies. Segon conjunt. La C, la G, la S, la T. És a dir, jo vaig buscar a la taula periòdica tots els símbols químics que tinguessin, que estiguessin formats per un A o un E i consonants que tinguessin símbols químics A i E. Per exemple, calci i seri. Calci i seri pot ser CA, CE. BA, BE. Etcètera. Els vaig buscar tots. Llavors vaig construir dos conjunts. Les consonants d'aquest subconjunt i la A i la E.
i després és automàtic i ja us ho explicaré. Sí, sí, sí. Ara us ho faré com fan Sergi Belmonte, amb cartes. Sí, però llavors aquí només hi ha àsies. Sí, ah, bé. Només hi ha àsies. I no poden sortir. Però farem una cosa, no, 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 no. Paro i us ho faig amb cartes. Vale? Per què ho faig amb cartes? Perquè ho entendreu molt més fàcilment amb cartes. Ara, si a més trobés el meu joc de cartes, ja seria la conya, tu. Mira, que tinc aquí. Per què ho faig amb cartes? Perquè ho entendreu molt millor de seguida, vale? Llavors, què he de fer? Mira, en cartes hi ha dos tipus de cartes. Eh? Les vermelles i les negres. Ok? Vale? Cartes franceses, eh? Fabricades a Vitòria i dissenyades pels americans. Val. Llavors el que faig és... Vaig a fer la preparació. Ai, perdona. No, fes. Vaig a fer la preparació. Vermella, negra. I paro aquí per no fer més. Veieu? Vermella, negra. Alternades. Qui diu vermella diu consonant vocal. O element del conjunt 2. Però cuidado, que llavors les combinacions siguin vàlides, eh? No me fiqueu la Z, no, el Zen, no, un altre. Bueno, qualsevol d'aquests, no? Que té la A però no té la E, en el cas de la taula periòdica. Però anem fent cartes. Ho ha fet un nano aquest dematí. Si jo alterno les alterno, vale? Les alterno, eh? Vale? Alternades, les veieu? Un cop les tinc alternades i jo demano, passo d'unes quantes cartes, les que siguin, però les vaig pelant i invertint, els he d'invertir, això puc fer-ho així, o puc fer-ho dient, digue'm a tres números, sumem i aquesta conya, que aquest dematí no sé qui ha despistat, però hi havia, m'ha dit una persona, no, perquè he vist que del 3 al 5, això és un múltiple de 4, no té res a veure, res, però la persona s'ha pensat. Clar, bueno, o sigui, la gent, clar, no sap el que fas, no? El que he fet ha sigut anar pelant les cartes una a una i invertint. I ara, què puc fer? Puc riflejar. Puc fer això, que és entrellaçar les cartes d'aquesta forma, que queden guarrament barrejades, eh? O fer el que he fet aquest dematí o abans d'escull de cada piló. I si fem això, ja després ho treballarem, eh? Si fem això, que és totalment automàtic, no cal pensar, i mentre estan partint coses, cada parella de cartes té una vermella negra. Fins i tot quan has desajuntat d'aquesta manera. Clar, és que a mi també... Sí. Vermella negra. Vermella negra. Vermella negra. Pot sortir primer la negra, si la vermella. Sí, no. Ara faré una altra variant del joc, que és la criptografia quàntica. Sabeu que és un bit? Vale, sabeu que és un qubit? Ah, no sabeu que és un qubit? A veure. Són de ciències? Matemàtics. Bueno, si ho vol. Què és un bit? Un bit, eh? Si al vermell li diguem 1 i al negre li diguem 0, aquesta carta clàssica, newtoniana, sabeu qui és en Newton? És o negra o vermella en aquest moment. Si jo no la miro, és negre o vermella el 50%. En aquest moment, ara. Mira, negre. És un 0. Molt bé. Bueno, què és una carta quàntica? Té ben anomenat qubit o quantum bit. El bit quàntic. Si jo aplico... A veure, es pot fer físicament això, eh? Per exemple, l'espín d'un electró. Un electró roda cap allà, roda cap allà. Això que dic és una animalada, però ho enteneu, no? Per què? L'espín d'un electró és un efecte relativista i quàntic i no es pot escriure en mecànica newtoniana. Però bé, imaginem-nos que es cap aquí. Oh, superconductor, un superconductor que va per un anell i la corrent circula cap aquí, també pot circular cap allà. Bé, sabeu que de Schrödinger viu amb el mateix. Aquesta carta, si li aplico un operador, que és l'operador de superposició, que és aquest, eh? Això s'anomena cub d'operador de superposició d'estats,
aquesta carxa en aquell moment, si no la miro, si no la miro, és vermell i negre alhora. És 0 i 1 a la vegada. Amb una certa, amb uns certs coeficients, evidentment normalitzada. Eh? És a dir, ser un quadrat, ser dos quadrats, igual, ho van fer, això és una altra història, no? Evidentment, els estats ortogonals, eh? Si no, llavors, hem d'aplicar el solapament i aquestes coses que ja... Al final són vectors, eh? Vector, això és matemàtica, no? Vector. Bueno, repetim, la carta quàntica és això, i la diferència entre una carta quàntica i una carta clàssica, o entre un bit i un qubit, és que un qubit, si no el mires, no el miro, és vermell i negre a la vegada. No gris, no rosa, no. Vermell i negre a l'hora. Això és mecànica quàntica. I si jo no el miro, no val a dir, és vermell i negre. No, és que no és res. És a la vegada vermell i negre. Ara bé, en el moment que faig l'observació i faig això, amb un 50% de probabilitat passa a ser o vermella o negra. Mira, ha sortit un 1. La gran diferència està en que abans de fer l'observació, a la carta clàssica, newtoniana, era o 1 o 0, ja ho era. En canvi, a la carta quàntica, abans era el 50%, sempre que estigui en superposició d'estats, per tant, C sub 1, fi 1, més C sub 2, fi 2, i el mirar es projecta sobre la base. Va. Heu entès alguna cosa? Vale. No, perquè el més pobre és que no ho entenc ni jo, no? Perquè un gran Richard Feynman va dir, aquell que digui que entén la mecànica quàntica vol dir que no entén la mecànica quàntica. Per si jo sé, per si de cas, per dir que no entenc res. No? Perquè si digués que hi entenc, voldria dir que sóc un capullo que no ho entenc. No? Fins aquí heu arribat. Ah, per cert, estic explicant la computació quàntica, no sé si ho veieu, eh? Ordinadors quàntics, preparem-se, eh? Totes aquestes transaccions que heu fet per la caixa i això, res, eh? Ja els sabran aviat. Com a? Suposant que ja no els sàpiguen. Perquè, esclar, això és supermega secret. I si avui hi ha ordinadors quàntics que ja funcionen, és que no ho sabem. Per tant, a veure, no ens enganyem, eh? Ens espien, ens espiaran i sabran tot el que fem. Bé, a partir d'aquest postulat axioma, fotre-ho fa un moment. Bé, qubits. I ara us diré una cosa que al pobre Einstein no li va agradar. Que va ser l'acció a distància. L'acció a distància té ben anomenats parells entrellaçats Einstein per als que rosen. Hi ha uns cristalls, uns cristalls de matèria, que quan són irradiats per un raig de llum, generen dos fotons. I un fotó roda així i l'altre roda així, pels que els agrada, spin. Spin contrari, vale? Però no se sap quin és quin. Això serveix per encriptar, evidentment. Si tu te'n guardes un, l'altre l'envies a la galàxia d'Andròmeda i no els mires, hi ha una superposició d'estats entre vermell-negre i negre-vermell. És el mateix que la carta, però en dues. Té l'altra versió, que és el 0-0 més 1, és a dir, el 2 vermells i el 2 negres. Amb cartes ho faig amb negre-vermell. Per exemple, jo ara, veieu que són vermells-negres? Bé, no val, eh? Aplico el... els barrejo darrere, i si jo no miro, jo sé que aquestes dues cartes, una és vermella i una és negra, però no sé quina és quina. El que sí sé, bueno, i a la vegada és o vermella-negra, perdó, a la vegada és negra-vermella més vermella-negra, ho partim per dalt de dos. I si miro, i aquesta és vermella, aquesta passa a ser negra. Això és un parell entrelaçat Einstein-Podolsky-Rosen que els xinos americans, i segur que tots els russos també, fan servir per encriptar quànticament, amb l'avantatge de que si hi ha una espia se sap. És una història no gaire difícil, però bueno, així es funcionen els ordinadors quàntics, basats en el principi de superposició i l'entrellaçament quàntic. Bueno, estan basats en molt altres coses, eh? Malauradament, programar l'ordinador quàntic és dificilíssim. Així és com programar l'ordinador quàntic és molt fàcil, entre cometes. Jo intento programar algoritmes i no me'n surto. El que sospito és que si aprengués el programar l'ordinador quàntic em segrestarien els de la CIA immediatament. Ho sospito, eh? Bueno, per què explico això? Em direu, Miquel, què està? No estàvem fent metamàgia. Un moment, home, un moment. És que ho he de preparar, eh? Vaig alternar les cartes, eh? Com que ara ja sabeu el truc, no? El secret, perdó. El secret.
vaig alternar vermelles negres i ara demanaré quatre persones que passin aquí, si es plau. Podeu passar quatre persones? Mentrestant, si es plau, vermella, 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 vermella negra. Això ho explicareu després, no hi ha problema, eh? Això és perquè vosaltres n'aprengueu, eh? Vermella, ja prou, vinga, va. Fora, fora, fora. Hola. Jo faig un joc a classe, vaig explicar, prens en rellestar, s'han estat en podals que rosen. Efecte a distància, eh? Bueno, cartes, ho veieu? Cartes totes diferents, eh? Parelles, parelles, a 0, 1, etc. Bueno, és igual, eh? No passa res. Això ho faig normalment amb 8 persones a l'escenari. Amb 8, eh? Però aquí, clar, si fotem 8 aquí no hi cabrem, no? La teia vaig fer pujar 8 nanos, vaig muntar un marató terrible. Bueno, fa... No, més que res ja veureu per què, no? Bueno, també es pot fer... En fi, ara no funciona tan bé, no? Noi, noia, connexió, yin-yang, positiu, negatiu, etc. Al final és el mateix, per què? Per anar a fer perres. Val, escapçada. Va, només ho farem una vegada, però ho podríem fer només vegades, eh? Escapçar tant com vulguem. Segona cosa, un número del 8 al 10. 10. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Fem una cosa, farem... Te deixo escollir. Ah, no, perdona. Bueno, si vols ho podem fer així barrejant aquí, eh? Veus, no? Això és el que... Això és el que jo tampoc entenc. Vale. Sí. Tens una cosa de confiança, tu i jo. No sé si el que ha passat. Això pot haver fet malbé tot. Un moment, eh? No, temps, temps! Oh, oh, oh. Oh, això està... Jo no miro. Vale. Parem la càmera. No. No, és que no sabia si... Però, ha quedat maco, perquè ha semblat que hi era un pastanaga, vale, que havia barrejat a qualsevol forma, cosa que és veritat, però que és mentida. Però és veritat. Tu has controlat. Després us ho explico. Ara et demano, sisplau, que anem a simular la generació d'un parell mecanoquàntic que perden. Agafa les dues cartes de dalt i te'n poses una a cada mà, no els emidis! D'acord. Segona, tu també? Ja no sé ni on amagar-les. Tu també, sisplau. De fet, podríem fer passar tant de gent com volguéssim, eh? Vale? Que quedi clar, eh? Vale. He fet 4, perquè normalment en trec 8, però aquí per anar... Vale, llavors, farem... Ara tots... Això són parells de perla, que, com que el meu generador mecanoquàntic ha generat aquests parells abans tan podals que rosen, en què són a la vegada vermell negre més negre vermell, el que farem és destruir la superposició mirant-ne una. Vale? No, millor dit, no. La mà esquerra simularà que ens quedem una partícula del parell a la Terra. I la mà dreta l'enllunyareu una mica i l'enviareu per dir alguna cosa a Mart. Vale? A Mart. O sigui, separeu-los una mica i a l'esquerra Terra, la dreta Mart. Queda clar, eh? Això que dic és veritat, o sigui, no és que m'ho estigui inventant. Home, si són fotons, quant tarda la Terra a Mart? Depèn de la distància, pot tardar una bona estona. Del Sol a la Terra, 8 minuts, no sé quan, no? Terra i Lluna, quant tarda un raig d'un fotó? Un segon, més o menys. Anar i tornar de la Lluna, 2 segons. Molt bé, fins ara no hi ha problema. Ara farem una cosa, girarem la carta de... En aquest moment estan superposats els parells. Gira tots la carta de l'esquerra. Gira-la. Negra, vermella, negra, negra. Us recordo que la probabilitat de cada vegada és del 50%, eh? Va. Això no té cap secret, vale? Per tant, en aquest moment que s'ha generat una carta, en aquest moment, a Mart, o a la Lluna, on sigui, instantàniament, gràcies a la mecànica quàntica, cosa que l'Einstein, malgrat que ell va demostrar-ho, no volia creure-ho, perquè Déu no juga als daus, això hi ha un article, eh? Es torna del color contrari. Espereu-vos, eh? Per exemple, tu que tens negre, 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 tu vermell. És la teva carta negra? Doncs dic-me, Miquel, has tingut sort. Però la teva carta és vermella, i la teva és vermella, i la teva és vermella, moltes gràcies, és la generació de les EPRs. No, això serveix per... Ja està, anem ràpid, eh? Fixeu-vos-hi que és una altra versió de vermelles negres. És a dir, he intentat explicar una cosa molt complicada, que vosaltres enteneu perquè sou del ram, no? Però que molta gent s'hauria perdut poc camí, no? De com podem tenir un parell de partícules entrellaçades amb el que es diu acció-distància.
que això s'ha de pensar en un experiment de més de l'ICPO i de fotònica i tot això, no? Tens dues partícules que estan entrellaçades, una vermella i l'altra negra, i quan una la mires, la següent de passa a ser el color, al contrari, instantàniament estigui on estigui. No vulgueu entendre això als ulls de Newton, que no podràs. La natura és així. Punt. La natura és així, jo vols que et digui? Que en dia no vas anar a classe, vols que et digui? Moltes gràcies. Bueno, ara direu, bueno, Miquel, vale, ja està bé, home, ja està bé. Ja està, ja està. Vinga. Què podem fer amb això? Bueno, metalls no metalls. Pins de pasta, gats gossos, nens de la classe E, nens de la classe, perdó, nens de la classe A, nens de la classe B, qualsevol cosa que classifiques vocals consonants, qualsevol cosa, no? Llavors, això funciona gràcies al primer principi de Gilbert, i a mi m'ha servit moltes vegades per explicar coses d'aquestes, inclús per explicar intel·ligència artificial, eh? Fem servir les cartes per explicar l'aprenentatge supervisat i l'aprenentatge no supervisat, i també el GPT, o sigui, el que és la IA generativa. Bé, bueno, un joc de màgia d'aquests, no? Que treus unes quantes cartes i dic, jo predic que després vindrà l'altre. Igual que falti el GPT. Vull dir que estem ara amb en Fernando, precisament, desenvolupant tot un taller per explicar IA. Perquè, bé, bueno, això és com el mapa de quan el que digui que entén això de l'intel·ligència artificial vol dir que no entén ni punyetera idea. Només hi ha un problema, que ningú no té ni punyetera idea. Però això és un altre tema, no? Jo crec que no ho saben ni els que ho fan. Llavors, què hem de fer en aquest cas? Té, us deixo unes quantes cartes aquí, i unes quantes cartes aquí. Si algú té cartes, ja pot fer servir les seves, eh? Les meves estan molt marranes, molt marranes. Llavors, el que hem de fer aquí, anem a fer aquest joc, eh? Després ens explicarem el d'aquest dematí, digues. Podries fer que el de remenar? Sí, sí, no, ara us ho explico. Sí, sí. Anem, us ho podeu apuntar, està explicat per tot això. Però, heu de dir una cosa, hi ha molts de mags de YouTube que fan aquests jocs i no tenen punyetera idea per què funciona. Punyetera, eh? Bueno, jo estic cansat de... Que el mags me telefona i diu, Miquel, Miquel, que fem un joc fantàstic. Ens podries dir com funciona? O per què funciona? Perquè no veiem per què. A veure, agafeu aquestes cartes i ordeneu-les alternades vermelles i negres. Vinga, tothom, va. Ràpid. Vermella negra. Vermella negra. Vermella negra. Està bé, no? Està bé. Vinga, seré tu, eh? Vinga, una mica ràpids, eh? Si pot ser, abans de sopar, eh? Hombre, hi ha... Ah, que hi hagi dosena cartes, eh? Dosena, eh? O sigui, parella. Estan ordenades ja, vermella i negra? Vermella i negra, sisplau. No, no. Vermella. Ah, vale, vale. Vermella, negra, vermella. Va. Vinga, que tenim poc temps. Això estava malament, eh? No, és clar, però és obvi. És obvi com una catedral, no té res a veure això. Bueno, perquè són dos era cartes. Està això ja? Has fet dos era cartes ja? Vale, posem-nos aquí. Dos era cartes ordenades ja? Això és una? Això és una? De quin color és la carta ordenada? Saps què vol dir això? Que he perdut cartes pel camí. Vale, poseu-los a tacats per avall. Primera cosa que podem fer, aquestes... Avui no sopem, eh? És que no entenem allò de quan barreges. Sí. Un moment, escolta, un moment. Tu primer ordenes. Perdona, aquí el profe sóc jo, eh? És conya. Vale, molt bé. Hi ha dos de cartes. L'última carta, negra i vermella, vale, vale. Estan alternades? Estan, vale. Ara, sisplau, primera cosa. Una cosa molt important que despista molt. Escapseu. O sigui, un paquetet, passeu un paquetet i ara completeu el tall. Molt bé. Podeu fer-ho tantes vegades com vulgueu. Per què es pot fer tal com es vulgui això? Per què? Perquè segueixen sent cícliques. Pots o no pots? Alternades, vermella, negra, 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 vermella, negra
que sempre hi ha una vermella i negra, o negra i vermella, sempre. Queda clar? Per si ja despista una mica. Ok? Vale. Següent cosa que es pot fer. Fins aquí ho heu entès? Preparació de les cartes, escapçament del paper de cartes, tant de vegades com vulguem, allò que faig jo, escapça, tu també, vaig anar, però va, vinc l'última vegada, vols escapçar altra vegada, etc. Això va bé per despistar, no? I ara hi ha bé el segon pas. Passeu les cartes que vulgueu a la dreta, una a una, pelant, invertint. Evidentment, com es pot fer això? Pelant a 10, sumant 3 números, el que vulgueu. No, no, N, N. Passeu N cartes, invertint l'ordre, pelant, el que es diu pelar. Pelar vol dir... No, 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 posa bé. Els tens ja? Les has pelat? Un moment, negre? No, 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 no. Negre, vermell, no. Heu pelat ja? Vale, ara aquí què podeu fer? Aquí podeu fer diverses coses anàlogues. Primera, si sabeu barrejar cartes allò, brrrr, millor que no sigui perfecte, millor, eh? Imperfecte, agafeu i feu ras, jo no en sé. Si sabeu riflejar, eh? Jo no en sé. Sabeu riflejar? Teniu un temps al cap. Sí. No, he dit que és una cosa que podeu fer, no he dit que hagueu de fer. Podeu. A mi, personalment, aquest dematí aquell nano, el del treball de recerca, ho ha fet. Quin problema hi ha? Que si feu això, la gent diu, uf, aquest ens ha manipulat. Aquest s'ha manipulat molt, no? Jo gairebé m'estimo més. Separeu-los, si es vol. Separeu-los amb vermelles i negres, d'altra vegada. O la situació anterior. Vale. A mi m'agrada molt més la barreja anomenada Rosetta. Quina és la Rosetta? Mira, aquesta. Bueno, ara passo per les... Mira, mira. I encara que ho faci més. Bueno, superfície. Passo, eh? Vale? Ho veieu? I ara... Però a la bèstia, eh? Guarro. Quan hi ha... Quan ens un paquet encara va millor, eh? Has vist? Però com garanteixes que... Un moment. M'agrada molt la pregunta. Següent punt. Va, Rosetta. Ja ho has fet? Les seves barrejades? Vale. Has fet Rosetta o riflejada? Bueno, heu entès el que és la barreja Rosetta? Heu vist la barreja Rosetta, vosaltres? No. Alterneu. Alterneu i peleu. Fase 3. Negre vermell, negre vermell, negre vermell, negre vermell, negre vermell, no? Sorta mà. Pèl. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, el que sigui, no? Molt bé, vale. Ara fas així, ara fas així, eh? I ara? I ara? No, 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 no. El bèstia. Però no pot ser que es posin dues juntes. Bueno, és el següent pas. Un moment, és que ho carregueu molt. I ara, que quedi bé, eh? I a tothom li queda un paquet de cartes, no? Doncs ara, ara, ho heu fet ja vosaltres? Heu barrejat ja? Sí. Bueno, doncs ara us queda un sol paquet de cartes. Us ha quedat un únic paquet de cartes. Què has fet? Què has fet? Doncs ara, si aneu mirant de dos en dos, veureu que sempre és vermell a negre. Si aneu mirant de dos en dos, és vermell a negre. Sense por. No, no. No m'ho crec. No, jo dic que n'hi ha una de vermell i no de negre. Ja ho sé, ja ho sé. Que s'ha de fer aquí, públicament, ho veieu? És maco. És això, no? És maco. Sí, jo abans ho he fet i per no fer... I quan feu aquesta roseta, sembla que pot ser que haguem barrejat tan guanament, no? Surti així. I a més, també, abans ho he fet com? Això poden ser pomes i pèrdues. Nifre i pèrdues. Pèrdues, no ho vulgueu, no? Poden ser postals de la Costa Brava i postals de la Costa de Brava. Sí, no? Famílies. Sabeu les cartes de famílies? No, no, però si m'han sortit... Pares, avis... Ara ho explicaré. Què tal? Ha sortit? No, no. Sí, home, sí. Cada dos són aquelles. Sí, però a més, no hi ha gran dret. Si pot ser quan ho facis. És d'aquí a tothom. A veure, negre vermella, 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 negre vermella,
Segur? Segur? Amb tota la seguretat, excepte que te'n saldin, que la primera i la segona. El problema és que la tenen d'altres. Però no és no, segur. Ara, anem a demostrar, ho podríem demostrar, no? Ho podríem demostrar. Molt bé, m'ha fet un favor. Perdona, Miquel. Agafeu... Sí, digues. O sigui, nosaltres hem barrejat així, sí. I sí que és veritat... O tres, tres, no, no, tres. Les dues primeres han de ser diferents, les dues les tercera i quarta diferents, les cinquena i un diferent. Això ens ha passat alguna vegada, però hem barrejat aquí. No, només una. Ah, només una. Sí. Vale, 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 vale. Només es pot barrejar una vegada. Home, no, si no llavors és clar. Ah, no, no, una vegada. Una. Una. No. Escolteu, ara anem a demostrar per què no pot ser d'altra forma. És a dir, quin principi matemàtic? Ara us demanaria que féssiu una llibreta i poséssiu de dalt a baix dos columnes de dalt a baix. Columna de l'esquerra, U0, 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 U0. Si poseu diverses parelles U0. D'esquerra, la columna de l'esquerra, vale? U0, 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 U0. Columna de la dreta, 0-1, 0-1, 0-1, 0-1. No, no, dos columnes. Ah, vale, sí, sí. Molt bé. I ara anem a simular això. Vale? Cada cop que agafeu dos, el fet de barrejar, de riflejar, de fer la roseta, o del que jo faig amb els pilons, que és el mateix, equival a agafar dues cartes. Em pots agafar dues de l'esquerra, dues de la dreta o la de dalt d'un i un. Podeu provar-ho, eh? Agafeu amb un... Els agrupeu, no? Feu un circulito, 0-1, un 0, el que sigui. Per exemple, agafeu les dues de dalt. Les dues? Sí, no, no, així, mira, mira, els encercles. Vale? Encercleu les dues de dalt. Això que dius de les dues cartes vol dir que tu pressuposes que barrelles una. No, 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 potser no ho fixa a dir. Si tu tens aquestes cartes així, vermella, negra, vermella, negra, i faig això, que en aquest moment tinc 1-0-1, i aquí tinc 0-1-0. I ara que, si tu barregessis, si ara barregessis... No, no, si tu barregessis... No, home, no, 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 no. Ah, no, no, com has dit, perdó? Encara que ho faci amb un malament i em quedin enganxats. És igual, és igual, és igual, és igual. Perquè mira, vermella, i el vermell... Per això t'ho dono d'aquesta forma. Per exemple, agafa les dues de dalt. Ara què vols, les dues de l'esquerra o les dues de dalt? Per exemple, no? Sí. Facis el que facis, quan ara agafes dues de consecutives, sempre és un 0-1. Sempre. Això equival a simular la riflejada. Ho teníem 0-1-0. I aquí tenim 1-0-1. Vale? Si ho faig així, i ara deixo caure, és el mateix que això, eh? Imagina't que deixo caure primer les dues de baix. Sí. Pues un, dos, tres. Si ara el caure me cau aquesta, és una negra. Però aquesta és vermella. Per tant, fixa-t'hi, la següent és totes dues vermelles. Per collons, ara sí que fes un grup. És un algoritme. O sigui, el principi de Siobret et diu és que facis el que facis, tant si fas la roseta, com la riflejada imperfecta. Com agafa tu la regió, sempre surt una frella vermella. Això ho heu de practicar i fins i tot jo diria fent-ho al revés. Feu-ho al revés, eh? Mirant. Mireu-vos, eh? Conyo. Mireu-vos, eh? Pots fer-ho així? Pap, pap. No, no, encara que dintre les vermelles estan... Sempre hi ha una parella vermella. El que no saps és quina és quina. No sé quina començarà. Però sí saps que hi ha una parella. Però... Però, jo us diria que... Això és amb dos. Surt o no surt? Digues, digues. No, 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 això és quan t'ha fotut la putada. No, no, això no fas riflejar, eh? No, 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 no
Ara escolteu-me, no, podeu practicar més, però ara farem el d'aquest dematí. El d'aquest dematí l'he fet amb aliments. L'he fet amb aliments. I el que faig en aquest dematí és el mateix. L'efecte era, vull que cada persona es faci un menú saludable. Vull que cada persona tingui fruita i verdura, tingui lactis, tingui proteïna, no? I tingui hidrats de carboni. Llavors, què faig? És igual, faig una cosa, que és, agafo quatre de diferents, per exemple, fruita i verdura, lactis, proteïna i hidrat de carboni, vale? I repeteixo el mateix cicle tantes vegades com calgui. O sigui, bueno, jo a més ho he fet amb car... O sigui, li poso el símbol, no? Diamants, piques, cors, trèvols. Diamants, piques, cors, trèvols. Per tant, agafo el que sigui. I això, per exemple, podria fer amb la baralla normal, amb els quatre pals, eh? El mateix, exactament, és isomorf, eh? És el mateix. Diamants, trèvols, cors, no. Què he dit? Diamants... Piques, com s'han d'anar, no? Sí, pica, cors, trèvols. Diamants, piques, cors, trèvols. Diamants, piques, cors, trèvols. No. Cors, trèvols. Molt important, s'ha de passar 10 vegades, eh? Jo aquest dematí amb en Fernando estava collonit i anava repassant en el tren l'ordenació de les cartes. Perquè un petit error i el joc se demana res, eh? Tant si són dos, com si són quatre, com si aquell nano que n'ha fet trens, eh? Que era... Veus? I ara no me'n recordo. Eren diamants, piques, cors, trèvols. Diamants. Piques, diamants, piques, cors, trèvols. Això es fa abans d'arribar, eh? No ho feu ara com jo. Diamants, piques, cors, trèvols. Diamants, piques, cors, trèvols. Diamants, piques, cors, trèvols. I diamants, piques, cors i trèvols. Molt bé! Jo ara aquí tinc totes les cartes, amb tots els tipus de menjar. Jo crec que cada carta és diferent, com si fos un joc de cartes normals, eh? I, però els tinc ordenades de la forma que els quatre subconjunts, que és C1, C2, C3, C4, per dir alguna cosa, no? Sempre segueixen el mateix ordre cíclic. Queda clar? Sempre. Diamants, piques, cors, trèvols, o fruita i verdura, lactis, proteïna i hidrats de carboni. Això la gent no ho sap, eh? Es poses aquí. I ara fem el xou de sempre. Escapça les vegades que vulguis. Què passa? Que si escapses, l'ordre cíclic no varia. Segueix mentint l'ordre cíclic, amb grups de 4, perfectament ordenat. Però esclar, si vas dient que escapsi, la gent no té ni punyeta ni idea el que fas, no? Llavors vas escapçant, tot queda igual. No hi ha problema, eh? Home, aneu amb compte, eh? Molt important vagilar, que el que fa això no us la foti. O s'equivoqui, perquè esclar, si fa 3 pions, l'heu cagada, eh? Si fa 3, ja. Home, no, que, bueno, almenys que recull igual, però... Sí, sí. A veure, s'ha d'anar molt en compte. Va. I no val a dir, escapça i mira cap allà, no. Escapça i mireu. Sí, sí. Mireu com... Perquè no, perquè si no, es fotaran o s'equivocaran. Aquestes coses, l'inconvenient que jo veig a la metamàgia, és que demana molta atenció. I molts de nanos no estan atents. L'altre dia al Vallvera, però és igual, eh? A qualsevol lloc, costa... És fàcil captar l'atenció, però costa mantenir-la.
i que et segueixin... Aquest dematí ho ha dit algú, no, en Sergi, sabés per què premien a prestar atenció i a seguir les instruccions. Però si tot és difícil, eh? O sigui, a veure, no és tan fàcil, eh? No és tan fàcil. Bueno, vosaltres sí, perquè sou adults i esteu aquí perquè voleu. Bueno, ara ja ve el xou de sempre. Ho estic fent, això s'anomena segon principi de Gilbert. Perquè en Gilbert, aquest és nom en Gilbert, que ja va morir, quan va fer el primer principi, ho va fer amb cartes vermelles i negres, només. Cartes màgiques o magnètiques, no sé com els hi deia. Com que jo no soc mag, no sé com es diu. I després se'n va donar, o un se'n va donar, que es podia estendre n més n que 2. Però al principi, bueno, amb n igual a 2 es poden fer meravelles, eh? O sigui, es poden fer meravelles. Això és purament una cosa aplicada a explicar ciència o explicar matemàtiques, eh? I ara què fem? El de sempre, eh? Diguem que sumin tres números, quin dia és avui, digues un número del 10 al 20, és igual. És igual. Agafeu les cartes o de dalt i aneu pelant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, per exemple, 7, 8, 9, per exemple, eh? Per exemple. Fixeu-vos-hi bé que quan jo faig aquesta pelada, el que faig és que, el mateix que teniu aquí, ja us demano l'altra vegada, que feu dos columnes i poseu A, B, C, D, A, B, C, D, A, B, C, D. Tenim quatre conjunts, no? Tenim els quatre tipus de fruit de menjar saludable. A l'esquerra, A, B, C, D, A, B, C, D, A, B, C, D, A, B, C, D. A l'esquerra, sí. I a la columna de la dreta poseu D, C, B, A, D, C, B, A, D, C, B, A. D, C, B, A, al revés, perquè estan invertides. Per què? El piló de la dreta l'hem invertit respecte al de l'esquerra. Vale. Doncs ara, un cop fet això, repeteixo, columna esquerra, A, B, C, D, les vegades que vulgueu. La de la dreta, D, C, B, A, tant com vulgueu. I ara, espereu-vos, puc dir, bueno, primera, si són cartes es pot triflejar. Podria fer la roseta aquella que he dit, però com que és una mica guarro, el que faig és que faig que cada persona n'agafi 4. O, si més lloc a l'escenari, 16 persones, i cada persona n'agafa una de dalt, la que vulgui, sempre la que vol de l'esquerra a la dreta, i a cada grup de 4 persones hi ha un número solar. L'avantatge és que treus 16 estudiants, eh, digues. Un cop has invertit, sí. Ja no pots barrejar entre elles, no? No. Vale, vale. No, ni pensar-ho, perquè llavors estaries barrejant això, eh? Vale. Clar, i ara... abans d'invertir, tampoc pots barrejar si després vols invertir. No. No es pots tallar, escapçar tant que vulguis. Només pots barrejar si utilitzaràs un sol piló, no? Només pots barrejar una vegada, que ho pots fer o bé per riflejar, o bé per roseta, o bé fent-ho com ho faig jo, que és agafar per pilons, que és el mateix exactament. Ah, bé, sí, això substitueix el moment de... Doncs barreja aquí. Sí, això depèn, perquè ara aquí és molt difícil riflejar, eh? Home, esclar, tu podries dir, anem a riflejar. Però aquí és perquè la gent pensi que està barrejant. Ara farem en cartes, vale? I ara aquí ja feu el que vulgueu, perquè si n'agafeu 4 de dalt, sempre sortiran 4 cartes diferents. Home, és obvi. Mira, feu-ho aquí. Imaginem-nos aquí, vale? Ja que heu fet això, fem una cosa. Agafeu-me amb un núvol les tres cartes de l'esquerra i la primera de la dreta. Les tres, ho veus tu? Ho has vist tu de seguida? Les tres de l'esquerra, te surt A, B, C, D. No, aquest, bueno, és igual. Sí, un i tres. Molt bé. Totes, te'n surten 4 de diferents. Vale? Doncs ara, aquesta és fora. I ara, per exemple, 2 i 2. No. Ah, bueno, perdó, estàvem aquí. 2 i 2, sí. 2 i 2, sí. No, de dalt a baix. De dalt a baix. 2 i 2. No, però a continuació. Sí, a veure. 3 d'aquí i una d'aquí. Vale. Ara 2 i 2. Mira, 2 i 2. Sí, sí. Vale? Etcètera. Doncs sempre us sortirà, sempre, un grup de 4. Ho heu vist? Sí. Fent-ho així, si m'heu de ser així. Bueno, igual, tenen un grup de 4. Queda clar, no? Ara, teniu un paquet de cartes? Teniu jocs de cartes? Algú té jocs de cartes? No, ho dic perquè, és que...
juntarem... Vale, deixa'm les de les cartes. Ara, ordeneu sempre els quatre colls, però sempre amb el mateix ordre. Ah, no tens cartes. Ah, però no. És el sota. Teniu cartes? Algú té cartes? Teniu cartes que no siguin les meves? No. I veniu a una jada de matemàgia sense cartes? No us sembla maco? Ara no, si no ens ho van dir. Això és motiu de sanció. No. O sigui, si vas a casa i els dos ídols, i aquí... I pots anar a dos ídols? Sí, no, sí, sí, si tu pilles 3 i 1... No trobo. No pateixis, ja fem... No, és que m'han robat... Ah! Ens hem perdut sobre el que has dit ara, perquè estic... Ara ho faig. Té. Té i té. A veure, tothom, agafeu aquestes cartes que us he donat i els ordeneu per colls, però sempre al mateix ordre. Vale? Per exemple, diamants, piques, cors, trèmols. Diamants, piques... La carta és el de menys. Vale? Diamants, piques, cors, trèvols. Diamants, piques, cors, trèvols. Diamants, piques, ors i trèvols. Però aquestes estan ordenades? Sí, per això ara podríem fer un cadascú. Ah, no em preguntis què volen dir perquè no ho sé. Se'ls he robades. Diamants, piques, exacte, és fàcil. Si us en sobren aquí. Mangos-hi. Mango una pica. Sí, perquè els he separat un més volat. Diamants, piques, ors, trèvols. Ai, ors. Diamants, piques, ors, trèvols. Va. I heu de tenir 4 N cartes. No cal que sigui tota la baralla, vosaltres, eh? Pot ser un subconjunt de la baralla, és igual. M'agrada molt aquest sistema, eh? M'agrada molt. Diamants, piques, va, ors, trèvols. Diamants, piques, ors, trèvols. Vinga. Per avui. Esteu, aquesta taula està allà, diamants. Diamants, piques, costeus. Sembla... Però això què és, el botifarro o què? Ja. Saps allò de la manilla? Sí, sí. Escolta, està molt bé aquest sistema. Quan ho he de fer jo és un rotllo, eh? Hòstia, que guapo, tio. Ja m'ha sentit molt bé. Vale, hi ha 4 N cartes, sí? Hi ha 4 N? Bueno, com es comprova? No, com es comprova? Diamants, piques, costeu, vale. Molt bé, doncs ara. Aquí hi ha 4 N cartes, no? Sí. Teniu ja 4 N cartes, vosaltres? 4 N cartes, poseu-vos al cim de la taula. 4 N cartes, i ara, altra vegada, com sempre. Paleu, o sigui, agafeu un paper, invertiu M cartes, per exemple, 10, o 12, 1, 2, va, invertiu unes quantes cartes. Passeu aquí unes quantes cartes. Bueno, ja ho heu escapçat, no? Però han de ser igual el nombre que passa. No, no és important. Heu escapçat ja? No. Doncs ja ho escapçat. Val, 15. Doncs ara, una a una, passes cartes aquí al número de cartes. Si jo ara em passo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, només... Vale, deixa que digui. Vale. Espera't. Heu passat ja cartes? Ja ho heu fet. Ho veieu, no? Ara, pots fer 2, 3 coses. Ah, rifles ja. Pots fer la roseta que tinc jo abans. O pots agafar cartes de dalt fins a 4. És el mateix, matemàticament. És el mateix exactament. Cuidado! Pots agafar 4, 4, 3, 1, 1, 3 o 2, 3. I ara ja pots fer el que vulguis. Sí, exacte, fes roseta. Una és invertida, ara no. I ara, sí, guarda. Ja està, ja n'hi ha de 4 en 4. Aquestes columnes poden ser igual allà fent una molt curta i l'altra molt llarga. Fixa't que hi ha els 4 colles, eh? Sí, va. També. No sé, és que surt el segon principi de lliure. I anar fent. O sigui, cada 4 cartes tenen els 4 colles. El que no saps és el que...
Però quan fas un menú t'importa la mare. Si a l'hora t'importa, comencem per la fruita al final, el post al final. Si fas un menú saludable, dius, no, has de fer una cosa de mare. I això és el mateix. Un de cada coll, és molt maco. Segon principi de jove. Què passaria si quan fem la rossa anéssim totes avall, aquestes i els altres, també és com un incent? Sí. M'han preguntat aquí què passaria si al fer la roseta o la riflejada l'únic que féssim és agafar un paquet al cim de l'altre. Sí. Exacte, m'ho diu l'home. Però sí, sí, que quedessin totes en front avall. Vale, llavors, què passaria? Doncs mira, passaria que aquí, en aquesta seqüència, no? Què faries? Totes aquestes eren en junts? Tu m'has dit, o sigui, totes aquestes entre la última i aquesta. Vale. Però fixa-t'hi, aquesta no la mires. I em vas agafant 4, 4, 4, 4, i quan arribes aquí, comences aquí. 4 de diferents, 4, 4, 4, 3, i aquesta és la mateixa que aquesta. I després vas fent 4 altra vegada, i quan te queden aquí 3, és la complementària allà. Fem-ho ara. Si no, fem-ho. Ho has vist o no? Segon principi de geogra. Això es pot fer amb 4 colls, 3, 5, 8, el que vulgueu, evidentment. Heu fallat algú? És que s'han escapat d'aquest dia. És molt important. La seqüència és preparació. Fase 1, preparar. Prepareu bé? No hi ha lloc. Vale, que quedi clar, fase primera, preparació. Sigui el de 2, sigui el de 3, sigui el de 4, sigui el de 5, és igual. Un múltiple, o sigui, n vegades aquesta seqüència, la que sigui. Vocals consonants, metalls no metalls, vermelles i negres, els 4 colls del joc de cartes, el que sigui. Les 13 cartes. Si comenceu de l'1 al rei, o de l'as al rei, que hi ha 13 cartes, i sempre el mateix ordre, també funciona. També funciona exactament igual. Sempre que hi hagi N vegades a les M cartes d'un conjunt. Però bé, ho hem fet amb 2 i un 4 aquí, vale? Però la preparació és fonamental. Repasseu 40 vegades. Demaneu a un company que no sigui del ram que ho repassi. Diu, fem-ho un cop de mà. Me pots repassar que estan ordenades així, sisplau? Perquè vosaltres, a vegades, sense voler, veieu visions, eh? Que ho faci algú de fora. Si veniu amb tren o veniu amb, com sigui, amb transport públic, abans de començar el joc, abans de començar la classe, repasseu-ho. Perquè, com deia en Sergi, com he dit jo, equivocar-se és humà, però faci burro. Sí. Vale? Jo tinc dos màximes, eh? Equivocar-se és humà, però faci burro, i l'important és participar, però si es guanya, molt millor. Sí. Vale? Això, quan podeu participar, no sabrem ni deu. La gent vol guanyar, això és el mateix, no? Llavors, primera fase, preparació. Segona fase, deixar-la al cim de la taula i escapçar tantes vegades com es vulgui, fent tata la paperina i el teatre que vulgueu. Feu teatre, eh? Sí, sí, sí. Queda clar. Per què? Perquè l'ordre cíclic no varia. Com es diu al principi de...? Geogra. G-I-L... G-I-L... Breath. B-R-E-T-H. Jo passaré a la documentació d'això, a l'organització, perquè us ho passi, no? Ja tenim document. Està ple de tutorials. És un principi bastant conegut en màgia, en metamàgia. Això és metamàgia pura, eh? Metamàgia pura, vale? Per cert, aquest joc és totalment automàtic. O sigui, no heu de manipular res. Mentre feu això, podeu anar explicant minerals, el que vulgueu. Aquí perquè estem en plan pedagògic, no? Perquè si feu el joc, no heu de fer... No hi ha trampa aquí, no hi ha trampa. Bé, la trampa es fa abans, la preparació, d'acord? Bé, fase 1, preparació. Fase 2, escapçar la roda. La fase 2 és neutra. Quina és la fase 3? La fase 3 és pelar. Pelar vol dir agafar cartes de dalt i invertir, eh? Una a una, invertir tantes com vulgueu. Quantes en passeu, que us doni la gana? Pregunteu números, sumeu. En vols passar un altre? O vols que en tiri un endarrere? Això sempre despista. Un altre? No us passeu, perquè us diuen, ara això deu ser que no té importància, eh? Collada, no us passeu, eh? Si ho haig de dir, vols que em passi un altre? Què diu? Ah, això vol dir que això...
Cuidado, eh? Cuidado. Però mateix una companya d'aquest de Bellis pensava que tot allò que jo preguntava del 3 o sigui és perquè feia múltiples de 4, que no tenia res a veure. Però és igual, ella s'ho pensava, eh? Clar, l'espectador no sap. Bueno, per tant, la fase 3 és pelar. Un cop fet això, si són petites i es deixen, o bé riflejar, però no cal fer-ho perfecte, com deia ell, pots passar-les a totes, o sigui, gairebé totes, una i a les altres, no importa, no importa, o bé la roseta. A mi m'agrada la roseta, per què? Perquè la percepció de l'espectador és, aquest tio no sap ni manipular les cartes, i és impossible, ho heu dit aquí, que aquí passi res. Jo me'n recordo quan vaig anar a l'Elena Arbent fent un roseta, vaig dir, hòstia, aquest tio avui la caga. No, no, us ho juro, eh? Vaig pensar, aquest tio avui l'ha espifiada. Perquè la gent, és impossible que la gent normal, inclús els mags, s'associï la roseta amb la riflejada, quan és exactament el mateix. És el mateix. Matemàticament és el mateix. I allò que faig de dos pions, agafar les de dalt, també és el mateix, exactament. La demostració, això que us he fet aquí. Bé, un cop fet això, si són de dos, vermelles i negres, podeu fer que una persona agafi dues cartes, o dos nen-nena, eh? El típic, no? Nen-nena. Els nens aquí, les nenes allà, a veure si lliguem o no lliguem. Bueno, s'ha d'anar en compte, eh? Avui en dia, cuidado. Podeu fer el que vulgueu, positiu, negatiu, element negatiu, element positiu, spin up, spin down, el que vulgueu, eh? Pol negatiu, pol positiu, nord-sud. I, bueno, si són de 3-3, si són de 4, com el dels aliments, 4 persones i fan un monosol·ladable, o una persona agafa 4 i fa un monosol·ladable. Ja està. I s'ha acabat el joc. El problema que hi ha pel mag o per la persona és que no sap si ha funcionat fins que l'ensenyen. O sigui, tu sues, en aquest joc, sues. Perquè encara que és totalment automàtic, absolutament automàtic, tu no ho saps fins al final. I si passa com l'altre dia, que un nen em va dir, quin vols macos, el de l'esquerra o la dreta? Diu, la dreta. I ve un nen, nena, agafa maca. I la nena va agafar dues cartes i el nen va dir, ai no, he canviat d'opinió, ara vull l'altre. Em va fotre. De 4 parelles em vaig fallar 2. No. Clar, això el profe els hi pots dir, mireu, perdoneu, aquest nen, eh? No està prou atent, m'ha cartat una cabronada, però la gent no ho sap, això. Al matí m'has fet la roseta ni disfallar perquè tenies els dos pilots que has anat dient agafa. És el mateix, és el mateix exactament. És exactament igual. T'has quedat amb el pas d'aquí. No, no he riflejat ni he fet la roseta. Però això de deixar escollir la carta de dalt, si penses una mica és el mateix que riflejar. No, no, però quan fas la roseta té totes emocions. I aquest matí els hi deies, tu agafa una de les tres d'allà. Antoni, no, lliurement, lliurement. Sí, com allà. No, primer he pelat, primer he pelat. He pelat, d'acord? Hi havia pelat, dos pilots. I després, com que les cartes eren molt grosses, en lloc de riflejar, el que faig és una cosa que sembla totalment diferent i és exactament el mateix. Però clavat, eh? Pensi. Sí, però és que t'han de pilar la roseta. No, no he fet roseta. No ho he fet. No ho he fet. No he fet roseta. No, no, no. O fas la roseta, o fas la riflejada, o fas això dels pilots. Només us volia dir una cosa. Escolta, tu, quan jo me diguis que he de fer una altra cosa... Tenim 10 minuts. Només una cosa. I hauríem d'apuntar. Us volia dir, i de fet jo li feia, Paul Langman m'ha demanat, però no hi ha temps, que això lliga amb la teoria de quasicristalls. Premi Nobel 2000 no sé què, però de quasicristalls. Tenia aquí la tessel·lació de Penrose, un matemàtic, en general, bueno, ja sabeu que fa poc es va descobrir un pentàgon que tessel·la l'espai. Tessel·la una superfície infinita. Els quasicristalls estan formats de dues peces, la de Penrose, que és aquesta d'aquí, amb aquestes dues peces podeu tessel·lar l'espai, podeu provar-ho. Però no es repeteix. El que se genera és el que es diu un cristall infinit, però que les figures que surten no es repeteixen. O sigui, aquelles tessel·les no es poden... Mira, per exemple, aquesta, no? Si això ho desplacem, això, tornem a tenir el mateix. Vale? O sigui, un desplaçament lateral cap aquí o cap allà, en X o Y, d'aquesta distància, es repeteix. En canvi, amb els quasicristalls, que és això d'aquí, Premi Nobel 2000, no me'n recordo què, si fas això, no se s'ho proposa.
Doncs resulta que en els figures de quasi cristalls, si se segueix qualsevol dels tres eixos, que al final són aquest vertical, aquest i aquest, si se segueixen, se compleix això de vermell, negre, vermell, negre. Sí, sí, és una cosa... Bueno, si es fa una equivalència entre les peces de... Hi ha dues tesseles de Penrose que poden anar així ruixats i se'ls assigna amb una carta, surt que se generen seqüències d'aquestes de Gilbert, no? Vermell, negre, negre, vermell, etc. És una cosa molt maca, però que demanaria més. Això serveix per explicar quasi cristalls. No hi ha temps d'explicar-ho aquí, eh? Vale? Jo proposo una dinàmica, Miquel, gràcies. Jo penso que... I ara pregunteu. Pregunteu. Ah, no, he de fer la fitxa. Hem de fer la fitxa, no? Jo us recomano que almenys fem les fitxes ja directament les petites, o que tu, o fem la gran i després les petites. Ah, hi ha la gran i les petites. Que una gran és per si hi hagués suficient temps per anar parlant, no? Però les petites és perquè ens ho portem cada un a casa seu. Fem directament les petites, us sembla, perquè no hi ha prou temps. Com vulgueu. Tenim 10 minuts escassos. Heu entès alguna cosa? Heu entès alguna cosa? Heu entès alguna cosa? Sí. Oh, ja puc marxar, ja puc marxar. Estàvem dient de fer un exercici, però no vas perquè quan t'ha dit, estàvem dient.